9:30 del matí, el centre comercial encara no ha obert les seues portes quan se sent de fons un so impossible de confondre. Centenars d'escolars arriben, però per a què? La resposta? Volen veure cinema en la seva llengua i això és quelcom que no podem fer amb normalitat, perquè este no és un país normal. Aquest matí el cine obre sols per a ells i ho fa gràcies a Escola Valenciana, a la Universitat d'Alacant i a l'Institut d'Estudis Catalans. Els escolars, que arriben de diferents centres d'Alacant, tindran l'oportunitat de veure una pel·lícula que segurament la majoria ja hauran vist, però amb una diferència important. Esta volta, la pel·lícula es projecta en la seva llengua. Són pel·lícules que des de la Cívica Escola Valenciana volem oferir a centres educatius al matí com una activitat extraescolar però formativa, perquè pensem que una qüestió com són més audiovisuals, el fer-lo dins d'un centre comercial crea normalitat en el que és la programació del cinema en valencià i de la nostra llengua. Una normalitat que no es donaria si no fos per iniciatives com aquesta, que farà possible que durant els propers mesos més de 1.000 escolars de l'Alacantí tinguin l'oportunitat de gaudir de pel·lícules que els agraden en la seva llengua i en una sala de cine. Gru, el meu dolent favorit, que s'emet avui, Com ensinistrar un drac o Toy Story 3 són algunes de les propostes que ofereix el cicle en esta edició. Entre el mes d'octubre i el mes de desembre, Escola Valenciana també organitza el seu cicle de cinema a l'escola, que en totes les comarques, o la majoria de les comarques del País Valencià, s'organitzen aquests cicles, que també són pel·lícules al matí adreçades a centres escolars, així que a l'Alacantí podem dir que n'hi ha 2 voltes a l'any en el que centres educatius poden acudir a veure pel·lícules d'estrena o pel·lícules noves en valencià. Any rere any, la demanda d'aquesta activitat augmenta i tant el cicle, per a tots els públics, com el que s'adreça als escolars, veuen com les seues previsions es desborden i no poden fer front a totes les peticions d'entrades que arriben. Sens dubte, el proper 14 d'abril Panegre serà l'estrella del cicle, en aquest cas per a majors de 18 anys. L'exitosa pel·lícula d'Agustí Villaronga s'emetrà en català i no en castellà, com s'està fent a la ciutat d'Alacant en l'actualitat. Les entrades per a les pel·lícules es venen a taquilla al preu de 2 euros.